Aquesta és la història d'un nen que només volia dibuixar i la d'un home que va revolucionar el món de la ciència, la història de Santiago, Ramon i Cajal. Una història propera i inspiradora que cal divulgar, tant pel que representa la figura de Cajal en el món de la ciència com pels valors que transmet, que ens mostra la infantesa i la vida d'algú que va inventar-se un camí propi per desenvolupar inquietuds pròpies, adaptant-se, salvant obstacles i trencant estereotips, que parla de treball i de passió, de compromís i d'inconformisme, però que parla sobretot d'imaginació, perquè és gràcies a la imaginació que Cajal va desenvolupar una teoria per molts inimaginable fins al moment i que va establir els fonaments de la neurociència d'avui en dia. Cajalidades obre la porta i els ulls a l'univers d'un científic singular, una experiència que pretén despertar tant l'interès com l'emoció dels infants a través d'una teatralització de la seva vida i la seva carrera, des que és petit fins que és destacat amb el Premi Nobel. Us proposem un espectacle que ens dona a conèixer un moment històric, que aposta per trencar les idees preconcebudes, que vol estimular les vocacions tant científiques com artístiques i que aporta una mirada oberta i motivadora pels més petits. També us presentem 3 tallers on els alumnes podran posar en pràctica i veure amb els seus propis ulls alguns dels aspectes destacats del món de Cajal. Obtenir pigments naturals i pintar formes neuronals, explorar els principis de la fotografia construint la nostra pròpia càmera, imitar el mestre Cajal descobrint a través d'un microscopi. Cajalidades és un viatge per una història que pot ser la de tots, on compartirem ciència, art i emoció. Perquè, al cap i a la fi, l'emoció és el que ens desperta, ens impulsa, ens fa viure i ens fa moure per un món on encara hi ha tant per descobrir.